Molt bé, continuem en el tema 5, és el tema que estem dedicant-li a l'edat moderna. Hem parlat de descobriments, hem parlat d'humanisme i avui anem a parlar de la reforma religiosa. Vos deixo a continuació l'índex del tema que estem utilitzant. En color roig són les exploracions, ja hem parlat d'elles. En color verd tenim l'humanisme, aquesta nova forma de pensar que sorgeix bàsicament a començaments del segle XV. I després avui anem a parlar dels dos últims apartats. En concret, aquest vídeo està dedicat a parlar dels canvis religiosos que van ocórrer en l'edat moderna. Més concretament, anem a parlar de la reforma. D'acord? Bé, comencem. Mireu, a començaments de l'edat moderna, l'Església Catòlica viu una fortíssima crisi. Quines són les causes? Què està passant dins de l'Església Catòlica per a que visca aquesta forta crisi? Doncs mireu, van a començar a viure una sèrie de coses noves que van a fer que la gent comenci a criticar certs comportaments que està mantenint l'Església Catòlica. Aquí els teniu explicats. Mireu, un comportament que es critica molt de l'Església Catòlica és que els alts caps, és a dir, la gent que mana, visca amb gran luxe. I el clergat, en general, quan accedia a predicar, tenia molt poqueta formació, és a dir, es van relaxar en quant a els estudis que devien tenir els sacerdots per accedir a ser membre del clergat. Una altra cosa molt important és que es compraven càrrecs dins de l'Església. Què vol dir això? Doncs mireu, es quedava vacant un càrrec de bisbe i en lloc d'accedir la persona que més qualitats tenia per a aquest càrrec, el càrrec es posava a la venda. Aleshores, qui el comprava? Doncs el comprava la gent que més diners tenia. En aquest cas, què estava passant a l'Església? Doncs que estava entrant moltíssima gent sense vocació i segurament tots pensareu i considereu que per a tindre un càrrec religiós o per a ser sacerdot o ser monjo fa falta tenir moltíssima vocació. És una cosa molt important. I en general per a qualsevol professió. Una altra cosa molt important que estava ocorrent és que es van posar a la venda les anomenades indulgències. Mireu, les indulgències, ara veurem una imatge que fa referència a aquest aspecte, és un document. Una indulgència és un document que el papa signava per a perdonar els pecats que feia la gent. Ja sabeu que existeix aquesta creença de que la gent que fa actes bons anirà al cel una vegada aquesta persona mor i la gent que fa coses roïnes va a l'infern. En aquest cas, l'Església Catòlica en aquesta època posava a la venda un document anomenat indulgència en el que la persona que havia, per exemple, fet pecats podia comprar aquest document i automàticament era perdonat. Aleshores, es lliurava, anem a dir, d'anar a l'infern. Però anem a aprofundir també en aquesta pràctica de l'Església. I per últim, què va passar? Ja sabeu que l'humanisme va lligat a l'aparició de l'invent de la impremta. Aleshores, el que fa la impremta és posar en circulació moltíssimes bíblies. Aleshores, la gent pot llegir-la, cosa que abans era molt difícil, perquè no hi havia moltes bíblies, només que estaven als monestirs. Aleshores, què va passar? Pues que la lectura de la Bíblia va fer que la gent no li quadren les coses, diu. Però si la Bíblia diu això en respecte a aquestes coses, què està practicant l'Església ara? Què està fent? Anem a dir que ara la gent comença a criticar aquestes pràctiques de l'Església. El protagonista d'aquesta onada de crítiques és un monjo que procedeix d'Alemanya, és Martí Luter, aquí teniu una imatge seva, i fa un viatge a Roma que el fa conèixer coses que no li agraden i pensa que l'Església ha de reformar-se. La reforma comença en una publicació que va fer, va escriure 95 tesis, 95 idees en els quals ell exposa quines són les coses que ha de fer l'Església per a canviar i per a millorar, per a adaptar-se a l'època que està vivint i per a tornar a la seva essència. Quina va ser la resposta de l'Església Catòlica? Pues va ser excomunicat. Excomunicat és que va ser expulsat de l'Església Catòlica, se li va prohibir l'entrada i aleshores va significar aquesta ruptura en l'Església Catòlica en aquest moment de l'edat moderna. En la següent pantalla vos he preparat alguns documents que anem a dir que completen aquestes idees que vos acabo d'explicar. Aquí, per exemple, teniu al papa Sixt IV en una sèrie que s'anomena Els dimonis de Da Vinci, per a que vegueu com són representats els papes d'aquesta època, amb quin gran luxe i riqueses viuen
sobretot les altes jerarquies, d'acord? Una altra cosa interessant per a reflexionar és que, per exemple, el papa que va governar el papa que va tindre el càrrec en aquesta època, Alexandre VI, va tenir 10 fills. I aneu a dir, però el papes, fills no poden tindre, tenen que practicar el celibat, és a dir, no es poden casar. Doncs mireu, sí, per a que vegueu fins a quin punt arriba aquesta corrupció que manté l'Església Catòlica. I aquí teniu uns documents que fan referència a la venda d'indulgències. Aquí tenim persones que estan fent una cua i aquí tenim uns monjos que han posat una espècie de taula i estan venent les indulgències. Aleshores, la gent feia la cua, arribava aquí fins a aquest mostrador i pagava la quantitat fixada i rebia aquest document pel qual era perdonat els seus pecats i podia accedir, tornaven a obrir, anem a dir, la porta del cel. Aquesta seria una imatge que fa referència a aquestes indulgències, d'acord? Bé, mireu, este és Martí Luter. Fa uns anys, al 2003, van fer una pel·lícula que s'anomena Lutero, en el qual expliquen la vida d'aquest personatge important de la Reforma, i aquest és un fotograma de la pel·lícula que fa referència al moment en el qual Luter, este és l'actor que fa de Luter, penja a la porta de l'església de Wittenberg, que és el seu lloc on ell estava treballant i vivia. Eixes 95 tesis, aquí teniu escrites les 95 idees per a canviar i per a reformar l'Església Catòlica d'eixes pràctiques que no li agradaven res a Luter i a molta gent que pertany a l'Església. D'acord? Bé, aleshores, quan es produeix una crítica, es produeixen unes crítiques al comportament de l'Església, anem a dir, quines són les coses, quines són les doctrines o la doctrina, aquestes noves idees que Luter vol implantar dins de l'Església. Doncs mireu, aquí les teniu explicades, són les que estan a la pàgina 164 del vostre llibre. Una de les principals idees és que les persones no es salven per els seus actes, és a dir, no és si tu eres bo vas al cel o si tu eres roïno vas a l'infern, no. Les persones se salven per la seva fe, és a dir, per la creença que tenen. Després, en segon lloc, és que els creients van a comunicar-se o es comuniquen amb Déu directament, resant. És a dir, no fa falta que siga mitjançant un capellà o un sacerdot. Si tu vols parlar o vols comunicar-te amb Déu, pots fer-ho directament. La tercera idea és que la veritat està en la Bíblia, que és el llibre, sabeu, en el que es plasmen les principals idees de l'Església. En aquest cas, el creient pot llegir-la i interpretar-la lliurement. Després sabeu que també hi ha una sèrie de sagraments que es practiquen dins de l'Església Catòlica. Són 7, doncs Luter va reduir-los només a 2. És a dir, només hi ha 2 sagraments que hi han de complir, que són el baptisme, que és quan un xiquet naix, rep aigua que està beneïda, i després el segon sagrament que s'ha de practicar és l'Eucaristia, que és la comunió. Després també el que fa Luter és que diu que el culte a la Mare de Déu, és a dir, a la Verge, a la Mare de Déu i als sants, no han de fer-se perquè no apareixen en la Bíblia. Ja sabeu que la gent també té una forta creença moltes vegades en la Verge o en alguns sants. I per últim, l'última idea de la doctrina de Luter és que el clergat pot casar-se. Per què? Perquè diu que el celibat, és a dir, la prohibició de casar-se, no està instituït per Déu, així que no és obligatori. Per això, potser algunes vegades heu vist alguna pel·lícula en què si apareix algun sacerdot pot ser que estigui casat, i és que si pertany a l'Església luterana, l'Església, anem a dir, reformada, els sacerdots poden casar-se, d'acord? No està prohibit. Aleshores, què va passar ara? Doncs mireu, aquí teniu un mapa d'Europa, és un mapa molt paregut al que teniu en la pàgina 165, i és que a partir d'ara l'Església Catòlica, que ha mantingut, anem a dir, la major importància dins d'Europa, va a dividir-se. I és que el luteranisme, l'Església i les idees que, anem a dir, Luter propaga des de Wittenberg van a extendre's per tota Europa, amb molta força i rapidesa, fonamentalment per Alemanya i per el nord d'Europa. El que correspondria al color taronja és l'Església luterana, que es reforma, es divideix, és una escissió
de l'Església Catòlica. Però no va ser l'única església que ara sorgirà de l'Església Catòlica. Van a sorgir altres branques protestants, branques de l'Església Catòlica que tampoc estan conformes i es separen, es divideixen. Per exemple, tenim el calvinisme, que el nom prové de Joan Calvino, que sobretot va tindre una forta presència ací a Suïssa i algunes escissions també en França, que era un dels estats catòlics més poderosos d'Europa. I també hem de parlar de l'anglicanisme, que ara us explicaré a continuació. El sud d'Europa, tot el que tenim en color blau, serà catòlic. I fixeu-vos com Espanya, com també la península itàlica, es mantindran amb el catolicisme. D'acord? No sofriran una, anem a dir, important difusió del luteranisme. Bé, per últim, vaig explicar-vos a continuació l'anglicanisme. L'anglicanisme és una nova religió que sorgeix també en aquesta època i és a conseqüència de les accions d'aquest important personatge del moment que és Enric VIII. Enric VIII era el rei d'Anglaterra i estava casat amb una dona que s'anomena Catalina d'Aragó, que era la filla dels reis catòlics. Van passar uns anys de matrimoni i Catalina va sofrir diversos aborts i embarassos en el qual una vegada va donar a llum, els xiquets van morir molt xicotets, aleshores l'única filla que va sobreviure va ser una xiqueta. Què va passar? Que Enric VIII estava pràcticament obsessionat amb tindre un fill varó, aleshores, abans de la impossibilitat de que Catalina tinguera més fills, va decidir que volia divorciar-se d'ella. El papa, totalment enfadat i contrari al divorci entre Enrique i Catalina, li va dir a Enric que no li donava el divorci. Aleshores, Enric VIII va dir, perdona, papa, que tu a mi no em dones el divorci, doncs vaig a fundar una nova església. I això va ser el que va passar. Enric VIII és el fundador, anem a dir, de l'anglicanisme i es va convertir en el cap, no només de la política, sinó també de la religió d'Anglaterra. És una església que continua funcionant avui en dia i una vegada que ell mateixa es concedeix el divorci, es va casar amb Anna Bolena, que va ser la seva següent dona, però no l'última, d'acord? Va tindre moltes més dones després. És un important personatge que si vos agrada aquesta historieta, estaria molt bé que el buscareu i que ampliareu un poquet la informació. Bé, doncs aquí acaba l'explicació de la reforma protestant, quines són les coses que es critiquen que fa l'Església Catòlica, quines són les idees que Lutero implanta en la seva nova església i com Europa, a partir d'ara, sofreix una forta divisió. D'acord? Vinga, molt d'ànim, continuem en el proper vídeo.